comença a pujar la temperatura, també la temperatura política, en aquest dia en què el calendari cívic el té subratllat com a el Dia Mundial dels Museus, i és per això que reivindiquem el paper culturitzador d'aquestes infraestructures que malden per conservar alguna de les pàgines històriques del discórrer del temps, alhora que plantegen ofertes socialitzadores sobre els seus fons. Hi ha museus de tota mena i fins i tot els hi ha com a Quart de Poblet, que ho són virtuals i que es poden visitar per internet. De qualsevol manera, convé tenir present la tasca que desenvolupen i l'esforç que suposa per a les persones professionals que els atenen i sobretot que atenen ofertes locals o comarcals. Ara mateix els museus juguen un bon paper, ben diferent al que juga l'actual règim, aquell que fa tornar un emèrit per la porta de darrere i ens l'encoloma sí o sí.